Els veïns de les comarques del Baix Maestrat i Montsià no dormen tranquils. Des del passat 16 de setembre s'ha succeït més de 400 sismes que han alarmat a la població. Aquests tremolors coincideixen amb l'inici de la injecció del gas al dipòsit submarí Castor, a pocs quilòmetres de la costa d'Alcanar i Vinaròs. El que ha passat és que sismològicament el terreny ha reaccionat a la injecció de gas. Aquests sismes sí que han sigut més els que realment han augmentat la preocupació dels ciutadans del territori i per això la plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia ha tornat a reactivar aquesta lluita. El projecte Castor és un dipòsit submarí que aprofita un antic pou de petroli amb una capacitat de 1.900 milions de metres cúbics. L'empresa Escal UGC, on ACS, empresa de Florentino Pérez, és la principal promotora, ha anat inflant el pressupost inicial de l'obra de 500 milions d'euros fins a 1.700 milions i ha estat finançat per la primera partida d'eurobons que llança el Banc Europeu d'Inversions. El Ministeri d'Indústria va passar de suspendre el projecte en un primer moment, esperant el resultat d'una auditoria, fins a modificar la llei per permetre l'entrada d'Enagas, una altra empresa gasística, que l'ajudi a finançar la multimilionària compra de gas. En afectació mediambiental, un dels temes és el risc sísmic, però també poden haver altres riscos associats a grans quantitats d'emissions de CO2 a una zona que té una activitat relacionada amb la pesca molt important. L'estructura del Castor són tres parts, seria una estructura terrestre a l'interior del terme de Vinaròs, una estructura marina i evidentment aquestes dues estructures es connecten amb un tram de canonades terrestre i marí. Què passa? La part marina de la canonada és una part que no es pot travessar. És a dir, els vaixells que fan l'arrastre, que és un art de pesca, no poden travessar per aquestes canonades i per tant han hagut de canviar els seus recorreguts de pesca. Per tant, evidentment, ha tingut també una afectació sobre els pescadors del territori. El projecte Castor és àmpliament criticat per ser una inversió innecessària, molt costosa, amb riscs no avaluats i que, de posar-se en marxa, condemna l'economia a enquistar-se en el consum d'hidrocarburs. Seria la del model energètic, no? Per a mi realment és una qüestió també greu que avui en dia estiguem apostant en una quantitat de diners de 1.300 milions d'euros per un projecte d'aquestes característiques. A les poblacions d'Alcanar, Vinaròs, Benicarló i Les Cases s'han repetit mobilitzacions, entre elles una manifestació de més de 6.000 persones, una muralla humana i diverses cassolades. La plataforma nostra objectiu és el que demanem ahir, el que demanem avui i el que demanem demà, que és aturar el projecte i el desmantellament del projecte. No volem, no volem, no volem que tot sona el crit de la gent, que som una terra oblidada, només se'n recorden quan hi ha un interès. Però bé ens mereixem una casa tan neta i polida com la dels demés.